Jo vaig néixer en l'Alqueria del Barbut, la meva relació és eixa. Soc l'únic membre de la família que ha nascut allí. Doncs mira, tinc una foto així, esta. Així mon pare, quan en hivern no n'hi havia collita del camp, ell no podia estar quiet, havia plantat tabaco, el tenia penjat així, el secava, feia les gavilles i tenia feina en hivern per entretindre's. Bueno, vaig a presentar a mon pare. Així està. Este és Félix. Esta foto serà, jo pense que de l'any 45 o per ahí. Ja tenia moño, després se queda calvo completament. Era famós per la calva. Esta és ma mare, Rosario. Estan en un viatge, no sé, a mon pare li agradava molt viatjar. Era un llaurador atípic. Esta ja va ser molt major. El carxofar estava molt bonico i a mi, com m'agrada molt fer fotografia, li digui, vinga un poquet, perquè en aquest moment ell no va vestir de camp, porta corbata. Quan deixia del camp, mon pare se dutxava. La primera dutxa que n'hi havia en tota l'horta per allí també va ser la de casa i el primer telèfon també. I després tinc aquesta altra foto, esta és molt curiosa. Esta és l'última foto que li vaig fer jo a la casa. En un moment tinguérem que anar-se'n d'allí. La casa ja no està. La casa estava en el solar on ara està aquest projecte inacabat del nou Mestalla. Això va ser l'últim dia. La vida sin la alqueria tenia una cosa diferent, que entre les dues alqueries hi havia un carreró que ahí se jugava pilota. Encara està i ara està tancat. Entre el que exactament l'alqueria del Moro i l'altra alqueria, que també hauria de ser del Moro, perquè hauria de ser una alqueria i servicis de l'altra. Hi ha un carreró que podrà tindre, jo què sé, 7 o 20 metres, o és estret. Podria passar un carro, però ja no més. Entonces ahí se posaven de punta a punta i xuaven. Venia gent de fora, i proletaris, i xuaven ahí. I se xuaven diners també, O sea que, pero entonces estaba prohibido. Bueno, cuando yo era chicotita, chuar en diners estaba prohibido. Pero és igual, se chuava i això ho ha conegut. La gent de Benicalap venia a l'alqueria, perquè jo recordo que a casa dels meus abuelos la gent del poble venia a prendre la fresca a l'estiu, passejant, s'assentaven allí, raonaven. Els homes entonces raonaven molt i les dones també. Però bàsicament els homes, així que per la vesprà, quan ja no se treballava, se reunien i ja t'he dit, venien del poble i raonaven. Bé, hi havia una relació bona. En ma casa davant de l'alqueria eren tot camps, tot, hasta quasi a la via no havia cases. Estaven les alqueries a soles, 2 o 3 alqueries, 2 alqueries grans, més grans, la d'ella i la meua, i alguna caseta de camp. I tot, hasta la pista de Demuz era camp. Este és en el corral de l'alqueria, i feien la paella, i n'hi ha cebes ahí, està la furgoneta que tenia el meu home, i fem la paella i allí estan. Este és el meu home en el gosset, Pepín. Les finques de davant estaven fent les entones quan jo me casé. I ja se posaven a viure gent, però nosaltres estàvem a soles. Davant teníem l'alqueria de Félix, de Rosarín, lindaven la terra de nosaltres,
I quan venien els xics del col·legi, quan anàvem a replegar-los, per l'espera baixaven a l'alqueria, teníem un cavall, una ca i un carro. Quan vingué la riu, el meu home anava en el carro a traure el fang de València. I ja se posàrem a plantar tomates, cebes per pelar-les, plantàvem tomatars de pera, tomatars de valencianes, i en el camp treballàrem fins que ens llevaren l'alqueria. L'alqueria la llevaren farà 12 anys, farà o 13, que la llevaren. Jo soc Sunsi Carbonell i he viscut i he nascut en el carrer Segarria de Benicalap. La meva casa és una casa que se va fer al principi dels anys 20, una casa de camp, al costat de l'alqueria dels Boniques, i pertanyia a l'alqueria dels Boniques. A partir dels 60 tot el que hi havia eren plantes baixes, gent pròpiament de Benicalap, i entonces se va transformar totalment el barri, perquè cases que aguanten com va aguantar la meua n'hi ha poquetes. La meua encara està en peu. Això ha començat a canviar a partir de l'any 57, 58, per ahí exactament no podria dir la fecha. Així canvià molt l'horta, sobretot quan decidiren que se fes així la ciutat fallera. Hasta els anys 55-60 que es començaven a edificar, la vida era molt senzilla, no? Després, quan es començaren a edificar, ja se va perdre un poc el trobar-se en la gent, no? Benicalap sempre ha patit de no tindre un punt d'encontre. La meva relació amb aquest barri és això. Jo tenia la meva família era immigrant, de Múrcia, de Yecla concretament, que vingueren així al primer barri que se va fer d'immigrants en Benicalap, que era en aquells anys 150, era un poble de llauradors. La relació va ser una relació bona, no va haver problemes així d'integració ni res, no? Però amb el tramvia era modern, anava un tren que tenia uns escalons molt alts, que a més està en la foto del portal de l'Alqueries, i se venia uno des de Llíria i l'altre des de Bétera, igual. El tramvia en estiu se ficava un vagó darrere que seria la jardinera, que anava sense portes, en banquets, i entrava l'aire, i jo me ficava en un parell allí perquè jo me marejava molt, inclús vull que me mareji. I així allí, m'anava millor. Treballé en la fàbrica de bois, que estava en la gasolinera d'avui en dia, on està la gasolinera. Entonces resulta que allí n'hi havia un xic molt grosset, molt apocaet, molt tímid, i que sempre tenia molta vergonya de tot, perquè era molt grosset, no era molt alt, i no li agradava anar vestit de vaqueros ni anar vestit de gent jove. Entonces arriba en el mes de noviembre del 66 i jo li digui: «Ay, Miguel, ¿a ti no te gustaría venirte conmigo a bailar?» Perquè ell parlava el castellà perquè son pare era d'Aragó. I dic: «És que me fa falta parella i no tinc parella per anar a un ball». Ell acceptà. I se n'anàrem de cotilló al cine Boston. El meu primer cotilló, no havia anat mai jo a un cotilló. I al que es comença la música, ficaré la cançó d'Adamo, «Y mis manos en tu cinto». Jo no canté bé, però m'he cantat tota la cançó a l'oït, menejant-se. I ja m'acaba d'enamorar. Així que des d'entonces que estem junts, 50 anys ha fet este any. Esta fotografía había venido yo de viaje de novios en 1970, esto sí que me acuerdo, y es en la iglesia donde yo me casé, en una esquinita, que fíjate qué bonito, ahí me puse, fíjate, ahora lo miro y digo, qué ocurrencia, ¿no? Quien conozca la zona de Benicalap, este restaurante era muy importante, se llamaba El Rustidor, digo que se llamaba porque ahora está cerrado, está abandonado, están los cristales todos rotos, todo. Y aquí se hacían muchas ceremonias de bodas, bautizos, comuniones. Yo estaba en la cocina, ahí era muy típico
aparte de las paellas, el cordero al horno. Lo hacían muy bueno, muy bueno, muy bueno. Esto tiene que ser un fin de curso de alguna cosa, así. Un fin de curso o algo. Mis hijos han ido los tres. Bueno, estudiaron ahí, luego voy a ir a otros sitios, pero mis hijos han estado muy bien ahí, mis hijos. Ahí había unos profesores de categoría. Quan la transició se va reivindicar, sobretot els partits d'esquerres, va fer un parc al Benicalap. És un parc producte de la mobilització d'aquest barri. Així volien construir. Si el barri no s'havia tirat al carrer, inclús se van parar les màquines així i tot, doncs això no seria un parc avui. I això per dir que crec que és un barri on ha participat molta gent. Bueno, ya empezó el parque de Benicalap, se construyeron las obras primeras, se hizo un movimiento de tierras enorme, se profundizó, según dicen, a 70 metros de profundidad, se sacó agua, que el parque se abastece directamente con agua de aquí, y se construyó el parque. Esto es construcción dentro del parque Benicalap de los frontones. Hay dos, se han rentabilizado muy bien, porque acude mucha gente al parque a jugar. El primer campeonato frontón que formamos lo organicé yo, porque querían hacerlo, eran muchas mujeres y lo realicé yo. Parque de Benicalap, festivales que son más que nada de las escuelas de alrededor, que lo alquilan el centro y hacen los festivales ahí. En esta primera foto tengo a mi madre aquí y aquí tenemos todo el parque, porque se ve que les gustaba hacerse las fotos en la valla del parque. Para una persona como yo, el parque de Benicalap es una satisfacción, porque yo soy muy de vegetación. Este es de cuando hicieron el anfiteatro nuevo, celebraban el Día de Andalucía ahí. Y entonces bailaban, ahí está mi hija bailando y mi sobrina, y lo que bailaban sevillanas o rumba, lo que hay en Andalucía. Y estos chiquillos son de aquí de la guardería. Y así estaba, al principio. Pues mira, esta foto era cuando éramos del Casal, que es Avenida Burjasot, Sierra de Agullent, éramos falleros, mis hijos, bueno, todos éramos falleros. Y esto es en la Avenida Burjasot, saliendo del parque. Esta es de la misma calle que ponían la falla, que ahora la ponen en otro sitio. Antes la ponían en la calle Sierra de Agullent. Lo hacían todo en la calle, no como ahora que lo hacen en carpas. Aquí es donde se fabrican las naves, en las naves estas de Ciudad Fallera, las fallas de Valencia y de otros pueblos. Eso es una foto familiar. En el cine Rosaleda el alquilaven per fer presentacions de falles. En la primera presentació, en el 75. Alquilarem el cine Rosaleda per fer la presentació. Este es el bautizo, creo, de Luis Manjón, que es hijo de Encarna y Ángel, que está también un bautizo por la calle. Estas serían las fiestas de Santa Rosa de Lima, porque mi madre está ahí desfilando, pues serían las fiestas, que ya no se hacen, que es una pena. Estas fotos son súper antiguas, pero para que veáis cómo iban a las bodas, mi padre y mi madre, por la calle Sierra de Agullent, con su banda, con su todo, y mis primas cogiéndole la cola. Como veis, era todo campo, era todo huerta. Son mis hermanos, mi hermano, mi hermana y yo. La otra foto no estoy yo, pero es el mercadito de Benicalap, el primero que hubo, y era todo de madera. O sea, entre Peseta y Alexandre, las 4 avenidas, creo que se llamaban las 4 avenidas. Esta foto me la hizo una amiga, que nos íbamos a pasar el domingo por ahí con las amigas, y me la hizo en Peseta Alexandre. Están los árboles que habían antiguamente, que hacía todo lo que era la avenida, hacía como un arco, y antes pasaban por ahí por los lados, pasaban los carros, y habían las planchas de los carros, y por el medio, como piedra antigua de lo de antes, 67, 68, 69, por ahí empezó. Y habían minifaldas. Lo que pasa es que en mi casa
eran muy antiguos y no me dejaban ir con minifalda. Cuando era con falda sí que me la subía yo hasta arriba. O sea que voy más moderna ahora que antes. Yo nací, creo que a los 2 años de estar yo mis padres aquí. Esto parece ser que fue un montaje que hizo el fotógrafo y me gustó porque, sí, tuvimos una televisión, me acuerdo que mis padres la pagaron en un año, la televisión, y en blanco y negro, y me ha gustado por eso. Y ya aquí se ve más grande, Ciudad Fallera, en el que pues todo es tierra, todo es tierra. Esta foto tiene 41 años, porque esa que llevo en el carrito es mi niña, la otra es mi hermana, está en la calle Garbi. Vine primero a Grupo Santa Rosa, que está ahí en la avenida Burgasó, y luego viví en la avenida Burgasó, y luego ya me he venido a vivir ahí a Corarraga. Esta és una foto de quan jo era xicoteta, que tindria 3 anys. Suposo que és el dia del meu aniversari o del meu sant, perquè quan jo era xicoteta no se celebraven els aniversaris, se celebraven els sants. I per tant, com jo soc Sunsi, Assumpció, sempre m'han dit Sunsi, vaig ahir molt mudar i era el 15 d'agost. El meu carrer és un carrer que no tenia eixida, n'hi havia una casa que tancava el carrer, vivíem els veïns meus i jo, i en acabant en la part d'enfront n'hi havia els americans, que era una família, que se'n van anar a Amèrica i després vingué. I aquest vídeo és del carrer Segarria, sí, sí. Era un vídeo que jo no el coneixia, me l'ha fet arribar precisament el veí de la casa d'enfront, que és el que varen gravar, i varen fer aquest vídeo i per això està. En aquesta foto sí que n'hi havia cotxes, jo ja tenia cotxes, perquè ho sé, perquè el primer cotxe que en ma casa se compra és este. Mira, jo tenia així uns 14 anys, me pareix, una cosa així, i este és mon pare, ahí dins estic jo. Quan ens comencem l'adolescència ja comencem a ajuntar-nos, inclús ja se mos notava. Primera perquè érem una colla de gent inconformista. Per què? Perquè n'hi havia que estar en un règim de dictadura per saber el que era. Nosaltres érem gent que la rebel·lia ens hacía per diverses raons. Una, per exemple, era els nostres gustos de vestir, els nostres gustos de juntar-nos en el carrer, els nostres gustos de portar el monyo llarg o aquestes coses. Esta foto és una foto de... Així ja estaven, podeu comprovar, és l'Albereda, és gent jove del barri que va constituir una primera organització juvenil política, que seria la Jove Germania, i així ja n'hi ha també 2 d'ells que han faltat, però els altres continuen vivint en el barri. Això tindrà aproximadament 40 anys, sí, aproximadament, en broma. La primera detenció meua és així al barri. Estem fent unes pintades sobre la vaga, havia hagut una vaga general en Navarra i com que jo es vas liar a ells, quan va aparèixer la policia els vas dir que se n'anaren i jo me n'anicara a la policia. O sigui, me detingueren i això va ser la primera detenció que vaig tindre i també va ser el segon cas així a València que van desestimar perquè no van tindre proves, no van poder provar l'organització que jo estava organitzant i jo no vaig cantar, clar, 3 dies fotent-me palisses que encara en aquests moments quan passe per davant de la jefatura de policia encara passa per l'altra banda, no? O sigui, vull dir, des d'entonces, imagines, i fa temps. O sigui, aquest barri ha sigut una mina de gent lluitadora. I s'aconsegueix fer una campanya, jo crec que el més important és el del Milicaca i les mogudes que hi ha en aquests anys, que estem en totes, no? O sigui, vull dir que la gent està participant i muntant tot tipus d'activitats al barri, ¿no? Pues la verdad es que había bastante gente joven que se movía, estaba la gente del Casal de la Juventud y luego a nosotros, pues a mí y a unos cuantos amigos más nos dio por la locura de montar un grupo de rock. Transfer, que era el grupo en el que nos hemos tirado 20 años de grupo, hace ahora mismo 5 o 6 años que lo dejamos.
Nosotros empezamos ensayando ahí en la calle Plaza Benicalá, creo que se llama, en los locales de Pachón, una casa que se caía a cachos. Ahí estuvimos 20 años, pero bueno, respetando un poco el tema con los vecinos y tal, siempre nos trataron muy bien, no sé, hacíamos vida por aquí, en cualquier bar que te metías se hablaba de música, se hablaba de todo, la aldea estaba peta de gente, se fue liando y a la que nos dimos cuenta, pues al final acabamos haciendo 8 discos, hemos estado tocando, pues yo creo que por toda España. Aquí en el barrio hemos tocado, no sé, 3 o 4 veces. Y ese día me acuerdo que íbamos acojonados, o sea, porque, claro, tanta gente ahí, y encima decía, hostia, que van a bajar hasta tus padres a verte y tal. Y decía, esto es un poco... Y sí, la verdad es que nervios, wow. Pero mogollón. Es de los días, dicen, la primera vez que te pones a tocar es cuando más nervioso estás. Y bueno, sí, estaba nervioso. Pero yo creo que como esos días...